dic Júlia, vaig a l'escola Vall-llobrega i us vull recomanar el llibre de la Thea Stilton, Misteri a París. Té 181 pàgines i va sobre les Thea Sisters que van a París i es troben amb una noia, la Júlia, i es fan amigues. Cada nit, al taller de dissenyadora de la Júlia li van desapareixent moltes teles i tenen que resoldre qui ha sigut. M'agrada molt quan estava entremig perquè no sabia si el resoldrien o no. I al final hi ha moltes activitats i espero que us agradi. Ha sigut molt divertit i molt emocionant.